Uns 150 joves de Catalunya i Portugal han participat a la 7a Setmana pels Drets de la Joventut, un projecte organitzat per Fundesplai que facilita un espai de participació i debat pels joves per parlar sobre els drets de la joventut. L'eix temàtic d'aquesta setmana ha estat Joves en Transformació, activació dels joves per a la transformació social. I el que hem intentat canviar en aquest sentit és no quedar-nos únicament en la crítica o en la queixa, sinó dir, hi ha un aspecte de la societat actual que com a joves no ens agraden, doncs quin és el paper del jove davant de tot això. I el que estem creant en aquests dies és això, és aquesta transformació. Pensem alternatives i propostes per transformar això que pensem que necessiten. Amb el suport d'Erasmus+, la Liga Iberoamericana i els ajuntaments del Prat de Llobregat i Barcelona, així com de la Generalitat de Catalunya i el Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat, en aquestes jornades s'ha parlat de col·laborar amb els joves per construir respostes a les seves necessitats. Tenemos que superar muchos tópicos referentes a juventud porque los jóvenes sí participan. Hoy vosotros estáis aquí participando y no nos cansaremos de decir que los jóvenes no son futuro, que también son presente. Y como tal, quienes tenemos responsabilidad de gobierno, quienes tenemos responsabilidad para implementar políticas, lo que tenemos que hacer es hacerlo pensando en vosotros, que sois ahora el presente, que tenéis unas necesidades y que tenemos como administración la responsabilidad y la obligación de daros respuesta. Entre les diferents activitats de la setmana ha destacat el debat entre els joves participants i els diputats de diferents partits polítics representats al Parlament de Catalunya. L'habitatge, el dret a l'educació, el dret a la feina, la sostenibilitat ambiental i la democràcia han estat les principals temàtiques d'aquesta setmana que s'inspira en la Setmana por los Derechos de la Juventud que Fundació CES celebra a l'Argentina des del 2007. Des de l'Ajuntament es valora molt positivament que al Prat es realitzin aquestes jornades. És essencial establir un diàleg entre la ciutadania i la joventut perquè som part d'aquesta ciutadania i fer un projecte que directament ells siguin els protagonistes de l'acció, de la participació i de la transformació, ho trobem essencial. I sobretot els dona amb ells una potestat i una participació a l'hora de decidir com volen que siguin aquestes polítiques i com s'ha de generar aquesta connexió entre la joventut i les institucions que a vegades estan molt allunyades. Entre tallers, espais de debat, visites al Parlament i sortides al Montseny, els actes han culminat amb un cercavila reivindicatiu i la cloenda a la plaça Catalunya, on tots els joves participants han compartit les seves reflexions amb la ciutadania.